I no és que agafin els fusellers els anarquistes, és que els fusellers els agafa el que vol. I el més fàcil és dir soc anarquista, perquè a més pensem que s'allibera els presos i que tots els delinqüents de Barcelona que estaven empresonats o no agafen un fusell. De la mateixa manera que els revolucionaris francesos de 1789 varen anar a la Bastilla per treure de la presó els reclusos en l'inici de la Revolució Francesa, a Catalunya passarà el mateix. Vaig començar a treballar a l'institut l'any 1960. Tenia un treball temporal i la meva feina consistia a ordenar arxius, fulletons i llibres. A Tolosa i a París vaig assistir a una reunió de la CNT, que després de l'escissió tornava a estar unida. Una de les persones allà presents va sentir que treballava a l'institut i em va dir: com estan els nostres arxius? I jo no en sabia res d'aquests arxius. Molts dels treballadors que van sortir als carrers a derrotar el cop militar i a iniciar el procés revolucionari a Barcelona procedien del sud d'Espanya. La majoria havien arribat a Barcelona en un estat d'enorme pobresa i no havien obtingut cap suport real de les institucions. La plaça del Teatre, davant del Sindicat de Transports, és el centre d'operacions del Comitè de Defensa CNT-FAI. Vam ser nosaltres els que vam sortir al carrer i vam donar la cara. Això no pot negar ningú i tot això. Fa estona que un franctirador fa difícil l'avançada al final de la Rambla. El líder anarquista Francisco Ascaso clava el genoll i dispara. El franctirador també. Al capdavall, resulta que els sectors dirigents consideren inimaginable la idea que la gent normal i corrent, la gent que no respon al seu lideratge, pugui arribar a pensar i a fer alguna cosa. Per això ara apareixen aquestes històries ridícules que afirmen que la Guàrdia de Salt va vèncer la rebel·lió en una primera instància. A les 4 de la tarda, Francisco Ascaso, de 45 anys, natural d'Armenteres, Osca, ingressa cadàver a l'Hospital Clínic, número 3747. Hi ha hagut una manipulació tant per part dels anarquistes que van explicar aquell conte de Blancaneus del poble amb armes, com la manipulació feixista i franquista que està explicant que aquí es va fer el cop per evitar la revolució. Les dues coses són mentida. Finalment, els anarquistes assalten el polvorí de les drassanes i també cau l'edifici de les dependències militars. La rebel·lió militar ha fracassat i l'efecte dòmino s'estendrà a tot Catalunya. Durant els 2 dies de combat han entrat al dipòsit de l'Hospital Clínic 210 cadàvers. L'hospital està desbordat i la ciutat pateix una calor extrema. A Catalunya han mort 450 persones. Es fa fosc. Fortament armats, Buenaventura Durruti, Joan García Oliver, José Asens, Aurelio Fernández i Abat de Santillán traspassen la portalada del Palau de la Generalitat. Per primera vegada, la CNT-FAI entra en el Santa Santorum del govern català. Companys els ha cridat i amb emoció els diu: avui sou els amos de la ciutat i de Catalunya. El president accepta l'hegemonia anarquista per 2 raons. Una de molt immediata i pràctica, té molt de por a una nova guerra civil dintre del propi terreny català, i segona per un efecte de tarannà molt català, molt catalanès, que és a dir, els dona corda i els dona peixet.
La CNT ha començat a remuntar la crisi interna, que l'havia dividit i afeblit durant la República. I, per tant, també li interessa formar part d'una plataforma unitària antifeixista. Desde el principio domina un cierto realismo en el sentido de que se ve o se descarta el tomar las armas y hacerse dueños de la ciudad ignorando a todos los demás, es decir, adoptando una estrategia de dictadura bolchevique, podríamos decir. La CNT té uns 136.000 adherents, el qual vol dir que ha perdut les 2/3 parts dels que tenia el 1931 i està per de sota, molt per de sota, dels 400.000 que tenia el 1919, que és el moment que es considera els temps heroics de la CNT catalana. Proporcionalmente en los barrios periféricos de la ciudad, que habían surgido en los años 20 y 30, y algunas bolsas de barrios de inmigración reciente, sobre todo en el centro histórico, son los lugares donde más porcentaje hay de afiliación a esa CNT disminuida en tamaño y, por otra parte, cada vez más radicalizada. Però també ha perdut, a més, presència en el conjunt del teixit social de Catalunya. En el 1936, pràcticament, està al Vallès, al Barcelonès i al Maresme. La plataforma que ha de coordinar l'anada al front i la vida a la rereguarda es dirà la manera revolucionària, Comitè Central de Milícies Antifeixistes. Josep Tarradellas, distanciat de companys en els darrers 2 anys, serà la figura clau per fer d'enllaç entre el poder obrer i un nou govern de la Generalitat que treballa a l'ombra. El 19 de juliol, fins i tot Esquerra Republicana entenia que s'havia fet la revolució, perquè, escolti, era un fet. També s'havia esfondrat una orientació de la República Democràtica burgesa, no? Per tant, hi havia la revolució al carrer. La República ha parat el cop, però no té exèrcit ni policia. I un 40% del territori està en mans de 150.000 homes sota disciplina militar. Comença la guerra, comença la revolució. El pueblo, magnífico en su furor, hizo fracasar el cobarde propósito de unos militares sin honor, en sorda alianza con la alta burguesía y los negros cuervos de la Iglesia que inspira el Vaticano. Antònia Fontanilles tenia 19 anys. Vivia al barri xino i se n'avergonyia. El seu pare era un vell anarquista del diari Solidaridad Obrera. Antònia va sortir al carrer y va a ver la revolución en marcha. Salimos con mi madre, no sé si era el segundo o tercer día, y vimos ya pues coches con algunos tumbados, otros parados, con las inscripciones CNT-FAI, UGT también. ¡Viva la revolución, camaradas! ¡Viva la CNT! ¡Viva la FAI! A l'edifici